6 anys. Aquest grup m'ha deixat impressionada. Xicotets i tot han demostrat una responsabilitat conscient a l'hora de portar a terme aquest últim treball. I sent que gràcies a aquest esforç, al Remat han consolidat un gran grup de treball. Expressió corporal de segon, també ho heu aconseguit. Agrair també a Helena Gascó i a Raquel Ferrer, alumnes de tercer de contemporani, per la seva participació. Els demane, per favor, un calorós aplaudiment i amb ells gràcies.